Hola, soy una glándula A y soy el páncreas. Dos hormonas, una es la insulina y la alta glucago. Efecte produce la disminución de la cantidad de glucosa a un glucid sensible que ya en la sangre, cosa que favorece el paso de aquesta sustancia a les cèl·lules produeix l'augment de la quantitat de glucosa que hi ha en la sang perquè afavoreix que les cèl·lules alliberin aquesta substància en el plasma sanguini.